Este milagre és la recopilació de tres: La Pau de Déu, la dona endemoniada, dos originals de Manuel Sánchez Navarrete i L'amor de Sant Vicent del pare Salvador Calvo. L'adaptació a càrrec de Josep Maria Prosper, Rosa i Encarna Martí. Esperem que disfruten perquè està fet amb la senzillesa i el cor dels xiquets i xiquetes que van a veure. Viatgem cap a França. Vannes, 5 d'abril de 1419. Germana, què vos aveguis, pare Vicent? abans que amanezca el dia, en vostra afable companyia, i a pesar de la meva privació, era el primer servidor, consternat amb l'agenollador, perseverar en la meva missió. Ajudeu-me a alçar-me, bona germana, que enmig de tanta aflicció, si no he vull fer oració, el sant ànima Déu de mon fred. Tingueu present, pare Ferrer, que estem molt desmiorat, i ara alçar-vos poguera ser que es trobarem fatigat. Bona germana, compliu el meu anhel. Lo que desitgeu se farà. Padre nostre que estàs en los cielos, santificat. Pare Vicent, Passeu. amb permís, bon dia. Bon dia nos done Déu. La senyora duquesa m'envia per saber com s'encontreu. Cada dia que passa m'encontre pitjor. I no és que m'importe massa. Va sentir enyor el veure'm lluny de ma casa.
em dóna pena morir. Ni viure tampoc me complau. Sols desitge que l'últim sofrit és digne de Jesucrist, en ell puga descansar en pau. Visqueu tranquils i assossegat, que a València tornareu. Confia en la bondat i en la clemència de Déu. Però tinc la convicció que a València mai tornaré i que dins d'esta habitació l'ànima a Déu entregaré. El record no m'abandone en este greu moment. Tanta angúnia em donen que dins los cables s'amuntonen, augmentant el meu desfalliment. València, l'airós merger on viu la llum primera. En estos moments postrers que junt està Vicent Ferrer, aquella terra palaguera. Els camins plens de pols, caminant, mitja Europa d'encreuada. Descansar, Senyor, quan, si he passat la vida predicant, crec que tinc la glòria ben guanyada. Ben guanyada la tindreu, de vostra llarga peregrinació, sembrant la paraula de Déu, abundoses vivències guardareu. De vostra profitosa i santa missió, relateu els vos prodigis, Sant Pare, de vostra vida quotidiana. No soc sant, germana. Repare que soc tan sols un pobre frare de l'ordre dominicana. I els milagres del gran predicador que tots parlen en veu alta? Sempre que em demanaven un favor, vaig pregar en nom del Senyor. Per la seva intersecció es ve. Més, ja que m'ho demaneu, atenga-me en benevolència. Un fet que em va passar allà per l'any 1410 en la ciutat de València. Pròdigs violents, encontres entre dues famílies preeminents, els Vilaraguts i els Centelles, tenien els habitants inquiets i atemorits. De esta, el Vilaragut de mi se'n recordaran, pues el que volen tindran, que no és cosa que em preocupe un bon mes si arriba el cas. Que cercar esteu tramant, A què vens? que no ho endivines a saber la veritat de quan per carrers i places comenten xiquets i grans entre xemecs i protestes contra els homes inhumans que en sa criminal supèrbia no vacilen en sembrar el dol, la misèria i mort per ambicions personals. Diuen que les armes tornen en to de guerra sonar, que la foguera de l'odi enflame sense cessar, que els Vilaraguts i que vosaltres en rancor us aneu buscant i que de nou per València va córrer a rius la sang. I jo vinc per a impedir-ho, si és que
Alça-te terra, Adelina, i procura serenar. No és cosa meua ni ofera, més que ho poguera evitar. En esta ocasió m'enxugo el meu prestigi, com mai. L'encontre va ser amor, i no trobarà pietat aquell que perda. No, no! Ja prou, vés-te'n a amagar, que no va haver en València un lloc segur on estar. Vés-te'n a casa, Adelina. Amb tu! Jo aniré més tard. Si és que nas no t'atravessen el cor i mort estàs ja. Tinc por per tu. Sé defendre'l. Si el mataren. És que cal no isqui d'altres pitjors que està? Vés-te'n i deixa'm estar. Amaga't, que si és que em toca, sols pensa en fer-me menjar. Anem-se'n, Guillem, i alerta, devem estar preparats. No aneu! Fugiu de València! No me volen escoltar. No hi desconsoleu, Adelina, que Déu us protegirà. En ells pot l'odi més. Tots els homes són iguals. Moltes flames i bravates, molts insults descompassats. I en lloc d'això, més valdria anar-se'n a treballar. Consoleu-nos. No, no puc. Sé que els dos partits estan disposats a tot. I com siga, en els altres acabar. Penseu que d'un moment a altre pot la lluita començar i tornaran les pensances que això serà un riu de sang i volguera i res puga fer per poder-ho evitar. Deuen acabar els odis. És hora que torne ja a esta València volguda, la pau que Déu ens manà. I què vos queda, Adelina, ja per fer? Sí, semejant al vostre marit pregareu i ell, vostre prec despreciar. Sí, queda, sí. Quedar-se en el cor a manera alçat i de genolls demanar-li per la sang de Crist pietats. Senyor, tingueu compassió de nostra pobra ciutat i que la pau i l'amor tornen a ella niar. Mostreu-me el camí, Senyor, que impedisca tant de mal. Adelina, diuen que a València ha aplegat el pare Vicent Ferrer, el dominic valencià, que ha recorregut tota Espanya i quasi el món predicant. Serà de veres això? En els robles ho he escoltat i perquè sent, es coneix, que cada volta és missa. Tots parlen que mai acaben del que a diari fa. Sempre fon Vicent Ferrer. Glòria als bons valencians. Però és que ara els seus miracles ja s'escolten per l'oials. Igual ressuscita un mort i posa uns als malalts, que convertir als heretges o lliura als endemoniats. Per a ell no hi ha impossible, de modo que aquell que tinga qualsevol dol o quebrant, que acudisca a Vicent, que de segur li resoldrà. Vingau en mi, acompanyeu-me. Ara veig el camí clar. Aquesta és la llum que buscava, per fi el Senyor m'escoltà. Sos l'apòstol de València, podrà València lliurar. Amic, estàs ja disposat? Estic, i com vulguis, Fins a morir si és precís? fins a la mort, si fa falta. Està bé. És el moment que el meu anhel desitjava. Tots aquests insults rebuts, la sang nostra derramada, ja és hora que es paguen amb un exemplar venjança. Anem a per ells, seguís-me. Així en tens, no fa falta. Jaume de Vilaragut, Bernat de Centelles. front a front.
cara a cara. Feia temps que això volia. Jo més que ho desitjava. Així que no perdem temps. I anem al gra. Això m'agrada. Hi ha entre nosaltres agravis en què la raó no falta. Volem així els dos manar a la bona o a la mala. Molesteu, jo vos molesteu. S'enfadeu, vos plante cara. Venim a les mans, renyim. I el que més pot, ell se guanya. Despegueu d'impertinent. I com el xoc ja s'allarga, i no vull perdre més gent. I aguantar-vos ja me cansa, així em presente. Disposat, si arriba a fer falta, a acabar-se en miraments en tots els de vostra raça i a liquidar el nostre compte al 100 per 1 de ventatge. Esta és la raó que és, i esta el nostre la guarda. Ara parleu. Festa. Ma queixa és més breu i clara. Sense respecte a l'honor, com és llei en vostra casta, en insults nos provocareu, faltareu a la paraula, robareu sense miraments i matareu sense tassa, no respetant a les dones, ni als xiquets, ni als vells, vostra sanya. Si bé que és gran vostre compte, del que voleu fer cobrança, és nostra llista d'agravis per ajustar, ja tan llarga que en tota la vostra sang serà poc per a pagar-la. Estes són les meues queixes i la raó esta es passa. Els dos no caben així. El que sobre, que se'n vaja. No jo, per descomptat. Ni jo. Pues que prenguin la paraula les armes que elles diuen com este conte s'apanya. I aneu a fer! Detingueu-vos! Per què vens? Detinc-les passen pensa que a ferro mort tothom i que a ferro mata. Deixa'm. No vull, escolta. En després. De què serà ara? Acabem ja i a lo nostre, que em sembla tota aquesta parla comèdia per amagar darrere d'ella la cara. No podràs tornar a dir, llévate hacia Medina, i tu, prepara't, que sols en la teua vida podrà calmar-se ma ràbia. De la mort i de la vida, cavallers, tan sols Déu mana. El pare Vicent Ferrer. Què és el que passa? Digueu-me. Per què esos semblantes esos? Per què esos ulls en flama? Eses armes en les mans? Estos desbruixin de ràbia? Pare Vicent, per pietat, pues que en el cel tant t'alcança, passa que la vena d'odi que arrossegues el passa. Causareu prou desgràcies? No vos commou tanta llàgrima? Tinc molts contes que arreglar. No t'he fet per qui soc. Ni jo renunci tampoc el meu sagravi venjar. Quan per la vostra riquesa odieu de la ciutat, ser àngels de caritat, rebaixeu vostra noblesa a tan miserable estat? Creieu acàs més sabrós el plaer de la venjança que anar com el sembrador diví, derramant amor i somriures d'esperança? No és molt cert que quan la vella clava l'agulló, punxant, es venja, però a l'instant, amb la venjança, mor ella. Crucifiqueu el semblant, oblideu vostre odi al cul, i alceu la mirada amunt, on Déu nos està mirant. Ell, com a pare amorós, que sempre viu nos dona, de la creu perdona, els enemics, generós. Escolteu, si vos plau, este consell. Hi ha un home fent moltíssims mals, així com curts i morts, i fins tal punt que no tenia límits a mandar. Veu el jutge procés secretament i així que el va acabar.
al mal home, per fi, un dia el feu cridar. Senyor, sabíeu, li raona lo xutxe, que este procés ha sido preparat remetre al rei Borguera. Si poguereu-vos poder-ho portar. Senyor, en bona hora, digué l'home, i prenent el procés, pres se n'anà. Quan pon en el camí, li remordia el cor fent-li pensar: jo porto este procés quan justament jo he fet tantes maldats? Per ventura, si el jutge així va escriure relació dels meus mals i jo el porta del rei, i així dient arribar a la ciutat. Lo primer que feu, bon amic, al que així li contava: este procés me l'ha donat tal home i no sé què n'hi ha. Aquell obria el procés i en llegir relació de tants mals. Bon amic, vos porteu vostra sentència, li digué al malcorat. Oh, desgraciat de mi! I què faré? Més, com l'amic aquell era besat, amb un ganivet, raent, va anar canviant en béns on eren mals. Ara, dugueu-lo ja s'espot. El rei, el seu procés, l'home porta. Així que entra al palau i alguns clamaren: Senyor, justícia contra el criminal! Ell ha mort a mon pare i a mon fill! I així li anaren tots traient-se els mals. I digueren al rei i els consellers: alabat siga, germans, la divina omnipotència, que avui mostra la clemència. Doneu-se ben fort les mans. Desmesuradament excitada, va amenaçar amb un punyal. Però millor serà començar per el principi.
Maria. I el meu cor s'obre i folla l'esperança. I de nou vaig saber què és l'alegria. Sí, sí, aniria d'ell. I de genolls plorant li pregaria. I ell, compassiu, al veure ma desgràcia, segur que em curaria. Més, ell no em veurà mai, i a l'acostar-se l'ocasió propícia, m'agafen i m'aturen, i una veu sent que me xilla. No t'ha de veure mai! No t'ha de veure! Seguiràs maleïda! I em gire i veig en torn meu el dimoni, i en mi mor l'esperança i l'alegria. I ells es riuen i es burlen i m'insulten al veure'm de nou trista. Ai, que no hi ha esperança per a mi, que ja no té consol ma pobra vida. Els diables me tenen ben subjecta, en cadena sense fi, cada ell m'obliga. I els sospirs del meu cor es tornen rialles, mentre el cos tremola ple d'ira. No! No sóc jo qui parla! És el diable que per dins me domina! No m'atormenteu-me en vostres ungles! No me feu patir més! Oh, trista vida! Sí, jo sóc la maleïda! Si sabéssiu quants gras la meua desditja! Quanta gent! Com me miren! No me mateu! Jo no vos vull fer mal! Sols vull curar-me! No tingues por. No fuges. Vine, acosta't. Qui eres tu? Perquè no si se tracte. Soc ministre de Déu. En nom de Déu te parlo. Ai, sí que eres tu! Jo te buscava! Però no puc! No em deixen els diables! Saben a lo que vinc i ells me subjecten! No volen que te parle! Jo soc de Satanàs! Esposa per força! És ell qui mana de mi! Jo dec d'anar-me! Te odia fins a l'extrem que te mataria! I jo soy també! Soc dels diables! Pobra desgraciada. Y ahora es ya que tu martirio acabe. Vine, acostate así. Yo, en nom de Déu, vull de tomar i lliurar-te. Jo no te puc sentir! Deixa'm anar! No veus que estan en mi? Que ells en mi manen? Maleït sigues tu i el que t'envia! Eliseu, no parla ella, sinó els diables. Jo t'avorrit! Jo! Sí! Doneu-me una arma! La clavaré en ton pit! Jo vull complaure. Doneu-li l'armament. Però, qui m'ha present? Fes-ho, tu mane. Ara! Ja és meua! Sí! Què és lo que esperes? Perdó! Perdó! Tu fas més que els diables! Aneu-se'n d'aquest cos. Junt a l'abisme. Jo, en nom de Déu, vostre poder s'acabe. Fugiu d'ací, ensoberbida raça. Esperis infernals. Jo vos humane. Ja el dimoni es queda de tu. Ja sis cadenes trencares. Per la divina clemència, ja eres lliure.
Gràcies, gràcies, l'agraïment del meu cor per el bé que em fareu. Jo demostrar-vos volgué, però no trobe paraules. Des d'avui, jo vos promet sols un deure imposar-me. Obrar com a bona cristiana i borrar totes les faltes. Gràcies per el bé que em fareu. Fra Vicent, Déu vos ens paga. Gràcies, en sols a Déu, que generós, com a bon pare, mai se nega a concedir el que em fes el demà. La bendició de Déu vinga amb tu, germana, en el nom del Pare, del Fill, Esperit Sant. Aquella dona, un reconeixement, donar gràcies de bona gana. Feu promesa al moment d'abraçar la fe cristiana. Escoltant-vos parlar sense perear de fets tan miraculosos, a pesar de vostra vellea, l'ànima en el ser se recrea i fins als ulls tinc plorosos. Molt més fets vos contaria, però sent que em canse ja. És el fi d'esta malaltia. Es deu de complir-se en esta vida que Santa Nicolau ha anunciat. Què vos ha vist, pare Vicent? Beure un glos d'aigua fresqueta per veure la febre cau muntant. Com a bon cristià, creu a mi no en té que faltar. També la va portar i més pesar el fill de Déu. Jesucrist i la Verge Maria han segut el meu conor. Se rezava cada dia perquè fora breu l'agonia en el moment de l'amor. Aparteu del cap eixa obsessió, causa de vostre sofriment, i refuseu el pensament d'allò que vos dona aflicció. M'encontre batut i fatigat. En estos moments poster, crideu a la senyora duquesa, per pietat, que vull sentir-me acompanyat quan t'entregue l'ànima a Déu. Débil nau de ma existència, pront te vas a naufragar, sense exhalar la fragància de les hortes de València que jamai podré oblidar. La gent, així em teniu. Vaig a morir-me enseguida, però abans la despedida, el meu cor a tots vos diu. De veres tenia ganes de que estis tant a plegara. Les veig que alguns ploren ara. No ploreu, no, vist davant-les, que és la vida, esclavitud, que és l'amor, la llibertat que mos du a l'eternitat en ales de la virtut. 69 anys complits, compte ja, que són molts anys, però són més els desenganys que els treballs que tinc sofrits. Pare, no ens abandoni, i com a recta final, per allurar-nos del mal, un consell vull que nos do. El consell que vos donaré és que viscau sempre en pau. Temor de Déu tingau i no pergau mai la fe. No s'obliden de nosaltres, ja que sempre l'han volgut. El meu consol assegut
d'estar entre vosaltres. Vingueu tots al meu costat. Ai, València del meu cor, el teu vi notabilitat. Dins de por vaig a morir, i com vosaltres sabeu, que és voluntat de Déu, content la vull cobrir. Abans de morir vull fer, i siga l'acte present, la veu i el testament del pare Vicent Ferrer. Adéu, fills meus, que el Senyor a tots vos benefica i que a mi em concedisca el cel, el premi i honor. Morir vull com a bon cristià de l'Església defensor i donant gràcies al Senyor d'haver nascut en valencià. València, bella ciutat, en estos moments volguera besar la teua senyera, les barres i el rat penat. Valencians, si en temps veniders, i en València, per més senyes, diga que les espardenyes expulsar Vicent Ferrer, que calumniar no mira, no tenim temor de Déu. Digueu-li quan les conteu, que tu dius, és mentira, que a València, en tant d'excés, el pare Vicent volia, encontrant-se en l'agonia, a València, enviar un bes. Pare, es podria agitar. Ai, esteu molestant, que estic molt bé contemplant on València m'he aparat. Que és mort! Poneu-me la creu. La fill meu s'aplega l'hora. Tingueu sempre este avís meu ben gravat en la memòria. Oiga, anar a la gloria.